La data que podem agafar com a punt de partida de la fundació del Club Futbol Alella és el 30 de juny de 1922, quan, segons consta per escrit, Marcelí Pons, mestre de l'Escola del Poble, juntament amb els alellencs Joan Duran i Font i Josep Brutau i Giral, aconsegueixen l'arrendament d'uns terrenys coneguts amb el nom de la vinya d'en Moreu per poder-hi jugar partits de futbol. Aquests terrenys, que es troben al costat de la carretera que va cap a Vallromanes, són els mateixos on actualment hi ha el camp municipal de futbol. Des de ben aviat es van crear els primers equips de futbol base, com és l'exemple de l'equip infantil nascut el mateix 1922. Des de llavors, les categories inferiors han estat un dels puntals i una de les raons principals de l'existència d'aquesta entitat. Els primers equips han militat sempre en les categories regionals, bàsicament a tercera regional, però aconseguint l'ascens a segona per primera vegada l'any 1967 i després als anys 1990. L'any 2006 es va assolir el fet de pujar a primera regional.